Pobreta, és morta. Quan feia que no la regaves? Ai, parles com si fos un ésser viu. És un ésser viu. Vull dir, com si tingués ànima. Que no té ànima. Esclar que tenen ànima. Aquesta no, perquè és morta. No. Sí, ben morta. Més mort que això, només hi ha la nostra relació sexual. La natura, que no la sabem cuidar. La terra se'n va a la merda. I aquesta què, la podem salvar? Ho podem intentar. Intentem-ho, sisplau, salvem-la. Què hem comprat, un sac de terra? Els nostres avis es posarien les mans al cap si veien que ens hem gastat 60 euros o vés a saber quan amb un sac de terra, de terra. Val 7 euros. Veus, se li dona poc valor. Ja. No, indigna't. És que és indignant. Jo vull viure a la natura. Tu no? Sí, No, un sí normal o un sí total? normal. Normal. La terra. La terra, és que me la follaria, la terra. És que jo vull fer l'amor a la terra, amb tu, al bosc, a sobre la terra. Ara t'escolt. Molt diferent de fer-ho aquí, al mig de la pol·lució, home. Bé, a mi aquí ja me va bé, Perquè t'has adaptat massa. Estàs atrofiada. I els nostres fills els estem atrofiant, també. No, atura. Els nostres fills, per ells sí que ho faria de veres. Un sí total? Total. Ara t'escolto. És que hem de fotre un cop de puny fort. Ah, és una metàfora. Sais, que vos volem donar una bona notícia. Aviam què diràs. Esteu esperant un altre fill. Però què sou, conills? No, és que ho trobo un abús. Estan esgotant els recursos del planeta per culpa de gent com vosaltres. No tingueu més fills, sisplau. No estem esperant cap fill. Esteu esperant un gos, ho sabia. Què vols dir esperant un gos? Que està embarassada d'un gos? Quin fàstic. Vos no volem anar a viure a la natura. No fem bromes. No, de debò. Sí. Et creus superior? Creus que pots viure allà on vulguis? Ets normalet, vale? Viure a la natura és vanitat. Accepta la realitat. Com? Un moment. Te'n vas a viure a la natura perquè, en el fons, has fracassat a nivell laboral, oi? De què parleu? Bé, encara que fos així tindria dret a fer-ho, no? Tothom pot seguir els seus somnis. Els seus somnis. Quina ambició malaltissa, els somnis. Quins tòpics i quina parida. Està fugint i ens està traint. Traïnt? Però que ja rau? Som un grup o som una merda? Som una merda. I tant, una merda gegant. Però de què parleu? Sou imbècils o què? Ara som imbècils perquè vivim a la ciutat. El gran naturalista, que no sap distingir una pomera d'una morera. La pomera fa pomes, la morera fa mores. Les mores són d'esbarzer. Ah, doncs el llenguatge està equivocat. Tu sí que estàs equivocat. A veure, un moment, però per què voleu marxar? Heu tingut algun problema? Va, quin problema teniu? Però cap problema, però què deis? Tornem a la natura, perquè tot està a la natura. I tant! El paracetamol, l'amoxicil·lina, l'aspirina... Quan et trobis malament, què faràs? Aniràs al riu a rentar-te els testicles? L'àcid salicílic és fet de l'escorça del salze, justament. Ui, sí, tinc mal de cap. Vaig a xupar un salsa. A veure, on trobo un salsa? El reconeixes, el salsa? O el confondries amb una figuera de moro? Una què? No, i a més, és que troba la dosi. Vaig a xupar salsa, però quant de temps? 5 segons? 10 minuts? Perquè 10 aspirines et poden matar. I a part de les xorrades del muy interessante, tens més arguments per fotre'ns una patada a la boca i vomitar sobre la nostra amistat? Traïdors. Nois, pareu, un moment. Mira, jo us l'entenc, no? Tenim una vida freda, mecànica i repetitiva. Jo també vull seguir els meus somnis. Vols somiar? Segueix dormint, doncs. No, és que a veure, és que tenen raó. Perdona, però és que per què no ens ho dèieu? Nosaltres ens acabem de comprar un pis. Clar, això no es pot fer de forma unilateral. Encara no ens han donat els seus arguments. Va. No volem atrofiar els nostres fills a la ciutat, per exemple. Exacte. O sigui, no, és que estic flipant. O sigui, ens esteu dient que estem malcriant els nostres fills. És que flipo. Vanitosos, xulos, supremacistes. Pallassos. Però, nen, què vos passa? Vos sentiu culpables perquè seguiu vivint aquí, és això? Que barato. Ens enfadem perquè ens feu de mirall. Tens més tòpics? Anem. Me dedicaré a horticultura. Plantaré pastanagues. No penses viure a plantar pastanagues? Les vendré caríssimes. En 3 pastanagues ja estaràs ple.
No entenc la relació. I com justificaràs el preu? Les llauraré en cavall. Crec que has vist massa sèries, eh? Ai, sí, tens raó, masses. Necessito realitat. Mira, jo pagaria per pastanagues fetes pensant en el consumidor. Això ho podeu fer? És a dir, la pastanaga neix sapiguent que serà menjada per la meva filla. Ei, bona idea. Sí? I vosaltres què? No vos animau a tornar a la terra? Això no es fa així. En això tenen raó. Heu passat a la nostra cara. Ai, bé, perdó, però vosaltres haguéssiu vengut? Mira, a mi m'encanta la natura, però jo no puc renunciar a estar a prop del meu centre de filosofia. És la meva pastanaga. I tu, Gina? No sé, la natura per una estona està bé, per fer stories, però és que després no sap on carregar el mòbil. No, tia, sigui com sigui, us heu passat un ou. Si no, a sobre s'ofèn. Veiem què passa si ens som una cola. Aviam si és millor això que fotre's un dry martini, que no et dic que no, eh? Potser sí. A veure... Ui, no sento res. Us esteu equivocant. Perquè som aquí, en aquest entorn. Has d'anar al bosc, tu. Mira, una vegada vaig anar al bosc i no m'ha passat res. Doncs perquè potser tu estàs bé aquí. Doncs jo no, jo necessito la natura. La senzillesa. La senzillesa, sí. Vestir-se amb un taparrabos i construir una cabana amb branques per ser feliç. Mira, l'ésser humà ja ha evolucionat. Ja som urbans. Jo no. Jo tinc pèls, jo suo. Ja et fa pudor l'alè. En sèrio? És que estic una mica nerviós. Ho veus com no t'agrada lo natural? Et dic pudor i ja no la vols. Jo tinc instints de caçador. Jo vull matar una llebre amb les mans, saps sentir... Ets un sàdic i un fantasiós. Com vols matar una llebre si et fan por les paneroles? Ui, són serps, això? Sí, no, les serps. Això ho he de treballar, sí, tens raó. No. Què collons les serps? Les paneroles, les cucaratxes... És que parleu un català de merda. Et fan por o no? No. Ah, no, llavors per què crides quan en veus una? És un crit de denúncia contra la sorpresa. La sorpresa sí que no la suporto, això sí que no. No hi ha paneroles al bosc. No. I tant, que n'hi ha. Que no. Para de dir-ho, que em ve vomitar. Però que no és que és ridícul? És que per què no em respectes? Jo tinc un somni i tu t'hi cagues a sobre. No, perdona, tu no et respectes a tu mateix. Has abraçat mai un arbre? No, això no. Doncs jo sí, i tampoc he sentit res de res. Ah, és que possiblement ets tu que no pots sentir. Un arbre, tu saps que una alzina pot tenir sensacions de tacte, d'humitat, de comunitat, es comuniquen entre elles. Això sí que és una gran notícia. Les persones, Robert, tu sabies que les persones tenen més sentits que les plantes? Aquí t'he de donar la raó. Centrem-nos en les persones, no en les fulles que moren cada tardor. Els veus créixer, els agafes carinyo i cada any moren. Són fulles, són fulles. T'agrada veure morir coses? Bé, jo no vull sentir-me sol. Una vegada em van abandonar a casa dels meus avis durant un cap de setmana. Què vols dir abandonar? On eren ells? Què feien? Miraven la tele tot el dia. No viviu sols, d'acord? I no em vull sentir sol visquent amb el Mimi. Si sé que fem vermutets, doncs això em destensa. Però ens veurem els caps de setmana, vindreu a veure'ns, no? No. O tot o res. Això és un adéu per sempre. La nostra relació ha mort. T'agrada veure morir coses, oi? Ei! Què? Veniu aquí amb un cafè, no? Com si estiguéssiu a Nova York i ja sou feliços en poc, no? Jo necessito viure en una cabana, anar amb taparrabos. M'estic equivocant, no? No, mira, Robert, jo he estat pensant i a mi em sembla que deu fer el que sentiu. Tu, esclar, Claríssim. ja està, si ets feliç. No vagis per aquí, no. No sé, doncs si et fa estar més tranquil. No, és que sé que viure mal a la natura estic molt angoixat. És que no sé si estic covant un constipat, una grip. Mira, em toquen els ganglis. No? Uah, Què? jo el que et noto és una pudor com de malalt. Tu per què et penses que et passa això? Tens por, no? Potser sí. Ah, clar que tens por, clar que tens por. Si és que us poden atacar els llops. No, llops no n'hi ha, un porc senglar... Però senglar? Puc comprar un Winchester. Diràs Chesterfield. Però si tu no fumes. Un Winchester, un rifle. Saps què són paneroles? Sí, Què són? com unes muffins, no? De Reus. Com unes muffins de Reus. Bueno, escolta, mira, tu tranquil, Robert, tu pensa que un cop a la natura tot això et passarà. Estareu molt bé. Em fots una enveja, a més allà faràs uns stories de petar-ho i tindràs mogollon de followers. Que això m'és igual, això no m'importa, no... Però exactament què és el que no t'agrada de Barcelona? És que no va per aquí, la cosa. No, és que un només se'n va d'un lloc quan hi està malament. Ui, ara sí que em noto els ganglis com unes... Vale, a veure, mira, pren-te això. T'anirà molt bé, això va bé per tot.
Vols dir que si veig lo dolent de Barcelona em calmaré, no? Jo crec que sí. És que realment no hi ha res que no m'agradi. Saps, la gent vivint dureses, situacions inhumanes, els uns sometent als altres... Auschwitz. Què cony, Auschwitz? Barcelona? La gent entrant al metro. Quin fàstic, el metro. Això és el meu dia a dia, saps? Ho estàs apretant una mica, eh? Ah, no, és que si no, no me n'aniria. Ui, noto poca convicció, eh? Noto nervis, pot ser? Estic molt nerviós, molt. Però mira, em prenc aquestes pastilles i són mel del cel, tu. Ui, aquestes són les que prenia la Gina. Aquestes són superaddictives, li van provocar una perforació a l'estómac. Sort que les va deixar de prendre. Però escolta, de què viureu? Estic buscant negocis per fer allà. Bueno, ja sortiran. Com que ja sortiran? En sèrio? A veure, quina mena d'estratègia empresarial és aquesta? No m'estranya que estiguis nerviós. No tens pla? El pla és que no hi ha pla. No, per esmorzar, doncs mira, estiro la mà, agafo un préssec, menjo un préssec, m'encanten els préssecs. I quan hagis menjat 12 préssecs i facis la caca més líquida que hagis fet mai i et quedi l'esfínter obert tot el dia com un paqui d'aquests 24 hores, a quin hospital aniràs? Aigua de farigola, va molt bé. Una farigola cagada per una ovella, que et provocarà una perforació a l'intestí prim. Saps al final on aniràs? A la Vall d'Hebron. Tu no pots renunciar a la ciutat. Deixaré que el meu cos es podreixi en un marge i sigui l'aliment dels animals que vindran. El teu cos està tan ple de toxines urbanes que contaminaràs el medi ambient. Quina pena, això que dius. Bueno, marxi, sisplau. Però per què? Perquè em fa molta ràbia que la gent s'atreveixi a fer coses que jo vull fer. Fa molta ràbia. És molt mesquí, això, no? Sí, però tu, com a amant de la naturalesa, has de saber que la mesquinesa és un fenomen molt natural. Mira, jo he de marxar, eh? Jo treballo. No sóc un fracassat laboral. És que crec que no vull marxar, saps? Però no sé com dir-li. No, jo confio en tu. O sigui, d'aquestes persones que persegueixen els seus somnis, que es fan respectar, jo admiro aquesta gent. Tu realment creus que heu de marxar? És que com sé que ho crec o que només és una fantasia? On sents la convicció? Et ve de dalt o et ve de molt amunt? No, ve de molt avall. No. Clar, és que els homes podeu pensar amb els testicles. És conya? No, és clar que no. Les neurones estan repartides per tot el cos. Allà on hi ha electricitat hi ha pensament, com tens el sexe. D'ample o de llarg? El sents elèctric, el tens elèctric. Home, em preocuparia. El que em noto és molt mal d'estómac, no? Notes com un mal alè, no? Sí. Llença-t'hi. Uf, em fas por, vas molt en sèrio. La por està bé, és una manifestació del desig. Què és realment la natura? Està en contacte amb lo superior a tope. És que no, sense excessos, el camí del mig, saps? Uf, tinc ganes de vomitar. Per quin motiu marxeu? És que la Margui diu que no pot ser que estiguem amb els nens en l'etapa sensible dels seus sentits en un lloc mort com la ciutat. Ja. Mira, jo intento que la meva filla tingui una connexió superior amb la consciència, però és igual on visqui. Ah, doncs jo també. Ja, però és que tu no ho pots fer, això, aquí. Tu ho has de fer a la natura. No, ja no vull. Mira, quan mengem ja no tenim gana. Però això no vol dir que l'aliment no fos necessari. Tu en tens ganes, però no ho veus. No cal estar excitat tot el dia per saber que estàs enamorat d'algú. Tu estàs enamorada? I si estigués enamorada no somriuria tant. Els enamorats no somriuen o què? Viuen l'ànsia. L'ànsia la visc. Sí, noto com una pressió aquí a la ventrícula dreta, no? Ah, això vol dir que estic enamorat de la natura, no? Marxem. Doncs marxem, doncs sí, espera't que acabi això. Sí, ja sé que és cara una casa, però, men, no mos n'anirem a viure en el Montseny per viure en el primer segona, no? Jo vull terreno. Quanta és una hectàrea? 10.000 metres. I de posa'm en 30. Què vols, passejar-te amb cavall? Jo sí, tu no? Mira, aquí es barato. Y toda la montaña pertenece a la finca. Mira, y té un riu i prats. El nostre, fes una oferta. És a la Noguera Pallaresa. Perfecte. A la Noguera Pallaresa. Què passa, que la Noguera Pallaresa aquesta un arbre? Com un arbre? Una comarca.
Tranquil·leta, tranquil·leta, no t'indignis tant, que som mallorquina. Tu saps què és un cran pelut? Un centollo. I saps on es sauva? Sí, al costat de Caimari. Tranquil·leta. Que on és la noguera calabresa aquesta? Doncs al Pirineu, a 5 hores en cotxe. Perfecte. Perfecte. Sí, no volies natura. Com més llum, millor. M'està pujant molt mal la colla. I tinc com unes punxades com arrítmiques. M'he de prendre una pastilla. Què són aquestes pastilles? Un puc prendre 3 al dia. Per quantes n'has pres ja? 6. Alerta en s'automedicació, eh? Mira, a la natura serem els nostres propis metges. Mira, aquí hi ha una casa a Gràcia, moníssima, i podem plantar una tomaquera i l'emparrem a la paret. No ho prefereixes? Que no, sa noguera, sa noguera. He d'anar a veure un metge. Primer fes l'oferta. Com que heu llogat una casa? Ja l'heu llogada? Sí, xulíssima. 7 hectàrees, té bosc, té camps, a 30 minuts de Barcelona. És per 3 famílies? No, per 2, i entrem aquest dissabte ja. I nosaltres? Vosaltres ja teniu un pla més fort, sou més valents. Potser podríem canviar i anar amb ells, no? No, de cap manera, que dius? És que no hi ha habitacions per a vosaltres, no podeu venir. Voleu venir per Sant Joan? Però a dormir no, esclar. Ens ho podíeu haver dit, no? Potser ens venia de gust anar-hi. No, estareu molt bé a la Noguera Pallaresa. Està molt tranquil. Agafa bufanda, això sí. Per què no llogueu una cosa al nostre poble? Està molt bé, també. Sí, home, a 5 hores de Barcelona som idiotes. Una cosa, estàs fent això perquè estàveu enfadats? Sí, home, però no som tan cutres, què dius? Ens venia de gust, ens vau donar la idea i també hi tenim dret, o no? És que sona venjança, eh? Mira, jo o vaig amb ells o em quedo aquí. Jo a la Noguera no hi vaig, ja t'ho dic, no hi ha metro. Però què dius si va ser idea teva? Mira, dic de no anar-hi? Ja tinc més bona alè, oi? Oi, quina bona olor, borrageria. No vull anar-hi, Margui, no vull anar-hi. I d'on no hi anem? Li estàs posant tot massa fàcil. Sí, l'estàs atrofiant, jo cada cop el trobo més tonto. Posar fàcil està bé. Doncs a veure si ho apliques, posa-m'ho fàcil. Ja som amics? No és tan fàcil. Demana perdó. Perdó. Ara sí. Si a una fos només volies anar-hi per les fotos d'Instagram. Però pots trobar bones fotos a Barcelona. A Balmes, amb General Mitre, allà, quan hi ha molt de fum, és igual que la boira del Berguedà. Va, encetem aquest pa que has fet. Naturalista. Com l'has fet? Amb farina. L'has fet tu? Sí, amb aquesta. Ostres, ara una molla?